L'Hospital Vall d'Hebron, dels hospitals de molta complexitat que hi ha al nostre país, segurament és l'hospital on la majoria dels professionals estan més orientats, diguem-ne, a aquesta vocació de servei, no? Entre nosaltres, moltes vegades fem el comentari de si no has vist aquesta patologia a la Vall d'Hebron és perquè no existeix. I això s'acompleix en la majoria dels casos. Jo tenia unes molèsties una mica inespecífiques, uns mals de panxa, etc. I com que sóc radiòleg, que vaig fer? Pues, em vaig fer un escàner, no? I amb els companys radiòlegs vam mirar les imatges. No? I bé, vam descobrir que jo patia un càncer de pàncreas. Hola a tots i totes. Benvinguts al nou episodi de Fem Vall d'Hebron amb tu, el videopodcast del nostre campus. Avui ens acompanya el doctor Manel Escobar. Doctor, et pots presentar quin és el teu càrrec professional i quina és la teva definició personal? Bé, bon dia, Fran. Doncs jo sóc metge, llicenciat en medicina i cirurgia, sóc especialista en radiodiagnòstic i des de fa 9 anys ocupo la posició de director clínic de diagnòstic per la imatge i medicina nuclear aquí a l'Hospital Vall d'Hebron i també de l'IDI Vall d'Hebron. I personalment? Personalment, doncs, sóc un apassionat de la meva professió, és a dir, jo vaig fer l'especialitat de radiologia ara fa bastants anys i encara m'engresca a treballar, no?, dintre de l'àmbit de la imatge, que a més és un àmbit molt tecnològic. Per tant, sóc un enamorat de la meva professió, també de la meva família, de la meva dona, del meu fill, que ara ja té 23 anys, o sigui que ja el tinc bastant doncs sortint de casa, com ell qui diu. Estudia medicina també? No. Ell no s'ha decantat per la branca de les ciències, diguem-ne, sinó que bueno, està acabant un doble grau d'administració, direcció d'empreses i de dret, no? Que realment no té més a veure amb el que ha fet el seu pare, però que és força interessant també. Mentre no faci periodisme i comunicació ja el tens salvat. Sí, vols dir que no li recomanaries, no? Doncs això està bé. Doncs, i bàsicament és això, no? Soc una persona que es mou entre bueno, la família i la professió. Molt bé. Estem aquí a un restaurant, al restaurant Arrels. Agraïm novament al restaurant Arrels per acollir el nostre programa. On dines habitualment? Doncs jo, mira, dino gairebé sempre a l'hospital. Però on? Moltes vegades al meu despatx. Porto, ja som dos. Em porto la carmanyola i no tinc massa temps per dinar i llavors, tot i que es pot dinar perfectament a dins de l'hospital, al menjador dels professionals, però entre que hi vaig allà, en fi, perdo més temps que no pas guanyo i llavors m'estimo més fer-ho amb el meu despatx així una miqueta ràpid perquè realment la pressió de la feina a un hospital com el nostre, no?, que és un hospital de referència, un hospital de tercer nivell, a més universitari, docent, etc., molt acadèmic, doncs com deia, la pressió és tan alta que no tens massa temps per dinar. Menjar tan ràpid no és bo? No. Realment no és bo i si la gent que ens pugui escoltar doncs no hauria de prendre exemple del que faig jo en aquest cas. I és una dieta sana, equilibrada, el que portes? Això sí, porto menjar dieta bàsicament mediterrània, que jo crec que, bé, a nivell mundial, i això hi ha molts estudis que ho demostren, no? Ara que està molt de moda tot el tema nutricional, no? I que tota la població i la gent en general està molt preocupada per el que menja i l'origen de el que menja, etc. Doncs intento menjar això, dieta mediterrània molt, molt equilibrada. Escolta, anem a la teva infantesa. Quan dius, soc un apassionat de la meva professió, del diagnòstic per la imatge, quan eres petit, què volies ser de gran? Aquesta és una bona pregunta. Jo quan era petit, de molt petit, volia ser astronauta, com molts nens, que m'imagino que tenen aquesta... Però és veritat que quan jo, a la meva infantesa, diguem-ne que ni a Catalunya ni a l'Estat, era un lloc massa dient com per generar astronautes. Per tant, de la meva generació poca cosa s'ha fet. Ara ha canviat això. Sí. Ara els nens poden somiar en ser astronautes perquè hem tingut astronautes. Per tant, això és un somni que es pot arribar a fer realitat. Això, quan era molt petit, una mica més gran, jo de seguida vaig voler fer alguna cosa que pogués tenir un impacte i que servís per ajudar la gent, bàsicament. No? Llavors, jo vaig ser un bon estudiant. La meva mare era mestra
de primària, una persona molt disciplinada, que nosaltres som quatre germans i bueno, ens feia estudiar molt. Per tant, jo vaig ser un bon estudiant i tenia possibilitat d'optar a fer diferents estudis, no? Quan vaig acabar el col·legi i el que llavors era el BUP, etc., no? Que ara és el batxillerat. I em vaig plantejar quina carrera, no?, havia d'estudiar. I quan vaig fer aquest plantejament, era bo a les matemàtiques, la física, la química, llavors fins i tot vaig pensar a fer alguna enginyeria, etc., no? Però no em vaig centrar en quina mena d'estudis m'agradarien fer, sinó, un cop hagués acabat aquells estudis, quina seria la meva feina. I quan tens 17 anys, 18, que és quan has d'escollir aquestes opcions, no saps ben bé en què consisteixen les feines, no? Però jo m'imaginava, com a enginyer, per exemple, no?, en un despatx, no?, fent, en fi, càlculs, etc., i em mancava el contacte amb la gent. I va ser una mica això el que em va decidir escollir la carrera de medicina, no? Em vaig fer metge perquè això jo pensava que em permetria estar en contacte amb la gent i poder aportar alguna cosa, diguem-ne, de valor, no?, bona, entre cometes, a la societat, i per això vaig estudiar medicina. I després, per què tries diagnòstic per la imatge? Per què la imatge? Aquesta és la segona bona pregunta. Ostres, vaig bé, ara. Que requereix una reflexió que justament va en contra del que acabo de dir. És a dir, jo vaig estudiar medicina per estar en contacte amb la gent, però quan vaig acabar la carrera ja havia d'escollir especialitat a través de l'examen del MIR, que ja sabeu que és molt exigent, etc., no?, que és el que determina, un cop ja ets metge, quina especialitat, no?, quina branca de l'especialització agafaràs, doncs em vaig decantar per una especialitat que també té a veure amb la meva facilitat per les matemàtiques i el meu gust per les matemàtiques, la física, perquè és una especialitat molt tecnològica, no?, i vaig escollir fer radiologia, no?, que justament és de les especialitats que no tenen tant contacte amb els pacients. Per tant, aquí sí que hi ha una mica de contradicció, no? No vol dir que no t'agradi la gent. En absolut, no, en absolut. I de fet, hi ha algunes parts, no?, de la meva especialitat on hi ha molt de contacte amb els pacients, no? Per exemple, quan fem les ecografies, no?, i tot el que té a veure amb l'intervencionisme, no?, que és com la cirurgia mínimament invasiva que es fa dintre de l'àmbit de la radiologia. Per tant, no ens allunyem del tot de la gent, però sí que és veritat que amb els avenços tecnològics, no?, el radiòleg és un especialista que habitualment treballa davant d'un ordinador veient imatges, no?, i fent diagnòstics, per ajudar altres especialistes clínics, no?, a prendre decisions terapèutiques. Per tant, sí que, bueno, toquem molta tecnologia, estem veient moltes imatges i no tenim tanta proximitat en el dia a dia amb els pacients. I ara, mirant enrere, dedicant-te al que dediques, creus que s'ha aconseguit allò que volies fer? Allò on et veies de gran? Doncs en gran part sí, perquè en la meva trajectòria professional, no, amb la qual he dedicat molts anys al diagnòstic, és a dir, a treballar de radiòleg, al llarg dels anys he anat assolint, diguem-ne, responsabilitats en l'àmbit més de la gestió, no?, dels departaments de radiologia. I llavors he tornat a tenir molt contacte, en aquest cas, amb els propis professionals del Departament de Diagnòstic per la Imatge, no?, i de Medicina Nuclear. Què vull dir amb això? Que ara més que mai, més que als inicis de la meva professió, estic constantment en contacte amb gent. I, a més, per la meva responsabilitat, haig de gestionar, no?, a molts professionals, la gran majoria d'ells de moltíssima vàlua, és a dir, companys, metges i especialistes com jo, però també infermeres, infermers, tècnics en diagnòstic per la imatge, tècnics en medicina nuclear, etc. Estic gestionant constantment, per tant, a professionals, i això fa que el meu contacte amb l'ésser humà, amb les persones, ara estigui en el seu punt més àlgid, no?, el màxim punt de contacte. I a més, el fet de tenir un càrrec de responsabilitat i, per tant, poder incidir en la planificació i el funcionament d'un departament
en el nostre cas, molt gran, no? He de pensar que l'Hospital Vall d'Hebron, el Departament de Diagnòstic per la Imatge i Medicina Nuclear, hi treballen més de 400 professionals, no? I nosaltres atenem més de 400.000 persones a l'any amb les diferents proves que fem, no? Faig un parèntesi per qui no estigui massa al cas. Radiologia i medicina nuclear som tota la gent que fem possible fer els escàners, no? Els TACs, les ressonàncies magnètiques, les ecografies, l'intervencionisme radiològic, les mamografies, etc, etc. Per tant, dels molts desenes de milers de persones que venen cada any a l'hospital, hi ha una part important que passen pel nostre servei. De manera que, com deia, això em permet no només tractar amb els professionals, sinó també amb ells, juntament amb els meus companys, intentar estar pensant tot el dia en maneres d'atendre millor els pacients que passen pels nostres serveis, no? Les nostres unitats. En definitiva, que després d'un recorregut cap a una especialitat tecnològica, realment tinc el privilegi de tractar amb persones i de pensar en millorar la vida de les persones. Sembla que, si jo penso, ara que em faig gran, tu també una mica, que sempre la vida tot es va posar en el seu lloc, no? Allò que sembla que no, però la vida es dirigeix on semblava que no anava, no? I parlàvem de què volia saber, i què vols ser de gran? Bé, ja no em queda tant per ser gran, diguem-ne que ja sóc gran, queden uns anys de desenvolupament professional, no? I com tu bé acabes de dir, no? La vida et va posant les coses, no? Una mica a puesto, diguem-ne, no? I les ambicions personals o professionals també van variant al llarg del temps, no? En funció del teu moment vital. Què ambiciones ara? En el meu cas ara, la meva ambició més gran, no? Des del punt de vista professional i del meu desenvolupament en aquest hospital, quan jo vaig arribar fa 9 anys en aquesta posició, també ho tenia clar, el que volia fer, i no era ni més ni menys que intentar deixar una organització en el meu departament, en tots els sentits, millor que la que em vaig trobar. I no solament això, intentar preparar, diguem-ne, a la gent del meu equip perquè quan jo no hi sigui, ells ho puguin fer encara millor. Una de les coses que més m'agradaria és sortir de l'hospital el dia que em toqui jubilar-me, el dia que em toqui deixar aquesta responsabilitat, i des de fora veure que encara estan millorant allò que jo vaig iniciar. Per mi això seria una gran satisfacció. I malgrat siguem una especialitat tan tecnològica, hi ha un punt que sí que intentaré lluitar-ho amb el temps que em quedi, que és el punt d'aportar millor experiència als pacients que passen pel nostre servei. Millor benestar als professionals, millor manera de treballar, però sobretot millor experiència als pacients que passen pel nostre servei. Dius que fa anys que estàs 9 anys que estàs al càrrec, i a Vall d'Hebron quants anys? Jo no havia estat abans a Vall d'Hebron. És a dir, jo vaig estudiar la carrera de medicina a Vall d'Hebron, però després l'especialitat la vaig fer fora de Vall d'Hebron i he tingut un recorregut professional molt enriquidor perquè jo he pogut passar per, diguem-ne, diferents estadis del sistema sanitari amb diferents nivells de complexitat assistencial, fins que he arribat, no, al màxim nivell i amb un càrrec de molta responsabilitat al llarg de la meva trajectòria professional. I com veus Vall d'Hebron? Com ha evolucionat els darrers 9 anys? Bueno, jo tenia el record de quan vaig estudiar la carrera, quan ets estudiant de Medicina de la Universitat Autònoma de Barcelona i fas la carrera a la unitat docent de la Vall d'Hebron, fas pràctiques, no?, com a estudiant de Medicina i, per tant, trepitges, no?, trepitges l'hospital. Des d'aquells anys, que ja han passat molts, fins ara, evidentment, hi ha hagut un canvi, però quan vaig arribar fa 9 anys, vaig trobar no poques coses molt semblants a quan jo havia estudiat la carrera. I crec que he tingut la sort de coincidir amb uns equips directius de l'hospital en els darrers anys que realment
han fet una grandíssima transformació de l'hospital. I això, bueno, m'ha tocat aquestes hores. És a dir, de vegades, doncs mira, arribes a un lloc que no té tanta capacitat evolutiva i bueno, no, tu fas el que pots, però és tota l'organització, no? Amb un lideratge molt concret, la que ha de fer l'evolució. I per tant, en aquests 9 anys han canviat moltes coses a l'hospital. I a més, hi ha hagut un fet, no?, que per tots conegut, que ha estat la pandèmia de la Covid-19, que tan fortament va impactar a Catalunya, no?, a l'Estat, a determinats països, no?, més que d'altres, i que especialment el nostre hospital, i això ho dic amb orgull, no?, perquè tots ho vam fer possible, crec que va tenir un paper de lideratge, diguem-ne, en fer una resposta la millor que es podia fer en aquell moment a la pandèmia, no? I això també ha fet que canviessin moltes coses, no?, dintre de l'organització de l'Hospital Vall d'Hebron, del campus de Barcelona, Vall d'Hebron Campus, amb els professionals, no?, de com els professionals mirem, perquè veure sempre hem vist, no?, però mirem els pacients, no?, que atenem després d'haver estat colpits, no?, per la pandèmia, segurament de com els pacients ens veuen a nosaltres com a professionals i com a institució, això també ha canviat. I de les coses que han canviat, que poden ser moltes, no?, de les que més m'han agradat és que d'aquella famosa frase que corre per tot el sistema sanitari de el pacient al centre, no?, que està molt bé, és un gran eslògan, però cal complir-ho. Exactament. Jo crec que hi ha tota una sèrie d'iniciatives al nostre campus que demostren que hi ha una aposta veritable per realment situar el pacient al centre del sistema. I això seria el que jo més he vist canviar durant aquests 9 anys. Escolta, ara que estem en l'època, aquests dies els residents, els futurs residents es visitaven, per què recomanaries als residents que vinguessin a treballar a Vall d'Hebron i especialment al teu servei? Doncs jo diria que un resident nou, que és una persona que ja ha fet la carrera de medicina, ja l'ha acabat i ara vol fer una especialitat, si encara conserva la vocació de servei als altres, és a dir, si encara se'n recorda de per què va estudiar medicina, que en la majoria dels casos és perquè la gent vol fer quelcom per ajudar els altres, jo diria que l'Hospital Vall d'Hebron segurament dels hospitals complexes, de molta complexitat que hi ha al nostre país, segurament és l'hospital on la majoria dels professionals estan més orientats, diguem-ne, a aquesta vocació de servei, no? Aquesta, diguem-ne, vessant assistencial que té el nostre hospital. Per tant, ja dic, si encara se'n recorden de la vocació mèdica, haurien de venir a la Vall d'Hebron. Si volen veure que tot allò que han estudiat a la carrera, totes aquelles malalties, totes aquelles complexitats, existeixen veritablement i hi ha persones que les pateixen, aquí les trobaran totes. Segurament és l'únic hospital del nostre país que les té totes, perquè som referència pràcticament de qualsevol malaltia. Entre nosaltres moltes vegades fem, diguem-ne, el comentari de si no has vist aquesta patologia a la Vall d'Hebron és perquè no existeix. I això s'acompleix en la majoria dels casos. I respecte a per què venia a fer l'especialitat de radiodiagnòstic o de medicina nuclear a la Vall d'Hebron, en la vida, en molts ordres de la vida, no?, passa doncs, amb el, diguem-ne, els sectors de cinema, les marques de cotxes, no?, les marques de restaurants, els menjars, hi ha una mica el que podem dir modes, no? És a dir, de cop i volta hi ha una cosa que està de moda durant una temporada, però llavors aquella cosa que està de moda baixa i hi ha una altra, no?, segurament de la competència, què tal? Jo crec que en l'àmbit del diagnòstic per la imatge el nostre hospital està de moda. Nosaltres, l'enfoc que tenim, no?, del diagnòstic per la imatge, el nombre de projectes que hem estat capaços de generar de cara a futur, d'un futur immediat, doncs està
ara mateix un esglau per sobre de la resta d'hospitals de Catalunya. Parlem de residències, tu vas fer la residència a Mallorca? Jo vaig fer la residència en un hospital de tercer nivell, Sondureta, que ara ja no existeix perquè el van fer nou, a Palma, a Mallorca. Per què vas triar Mallorca? I què recordes de Mallorca? Doncs... El que es pugui explicar, eh? Sí, exacte. Hi ha coses que, no? És allò de... El que passa a Las Vegas es queda a Las Vegas, doncs hi ha coses que van passar a Mallorca que s'han de quedar allà, però... Ja hi havia alemanys. Sí, i tant, i tant, i tant. I fèiem més o menys el mateix que fan ara, no? De les, aquestes coses que veiem per el Telenotícies de tant en tant. Doncs jo vaig fer la residència a Mallorca perquè era un hospital de tercer nivell, gairebé tan gran com l'Hospital Vall d'Hebron, i això em va permetre fer la residència a un lloc on no havia d'estar a la casa familiar. ¿Vale? Per tant, jo vaig escollir marxar fora per tenir... No perquè estiguessis malament, sinó per adaptar-te a altres... Correcte. Per créixer, no? També, per no? Per créixer una mica, no? Personalment, no? A 25 anys, que és quan vaig anar cap allà, doncs em va semblar una bona idea, no? Sortir ja del niu familiar i fer la meva vida, no? I, de fet, ja no vaig tornar mai més, és a dir, ja vaig fer tota la meva vida professional fora de casa dels pares, no? I, a més, era un hospital terciari, no? Referent a les Illes Balears perquè és el més gran, estava bastant ben estructurat i la docència era molt bona, no? A nivell de residents. I, per altra banda, clar, un hospital on, quan, sobretot a l'estiu, quan sortíem de l'hospital de treballar, podíem anar, al cap de 5 minuts estàvem en una cala, això també ajuda. Haig de dir que ajuda. Barcelona també ho té, per residents que ens estiguin... Però poder trigues una mica més, això jo. Què és el radiodiagnòstic i la medicina nuclear? Si ho hem d'explicar al públic que no sap què és això. Avui en dia, més del 85% dels diagnòstics que fem de qualsevol patologia que pot tenir la gent que nosaltres tractem en l'àmbit sanitari, com deia, més del 85% necessita o es fa a partir d'una prova d'imatge. Per què passa això? La medicina ha evolucionat molt, però una de les especialitats o dues de les especialitats que més han evolucionat han estat les lligades a la tecnologia, perquè la tecnologia ha evolucionat molt. Altres especialitats no tan tecnològiques, la seva evolució amb els darrers, no sé què dir-te, 80 anys, no ha estat tan espectacular. Radiologia i nuclear, sí. Per tant, intervenim en el 85 o més per cent dels diagnòstics. Però, a més, són dues especialitats que han anat evolucionant cap a una part més desconeguda per gran públic, que és la part de la teràpia. Hi ha moltes operacions quirúrgiques mínimament invasives que les fan professionals de radiologia. Posaré un exemple que molta gent pot conèixer, que és la trombectomia mecànica, és a dir, el tractament de treure un trombo que ha tapat una artèria del cervell en el cas dels pacients que pateixen un ictus. Doncs això es fa en el servei de radiologia. És un procediment mínimament invasiu, per posar un exemple. I posaré un altre exemple. Hi ha determinats processos oncològics, és a dir, tumors, que es tracten mitjançant la injecció de fàrmacs que van lligats a un isòtop radioactiu. Això, que es diu teràpia metabòlica, ho fan els professionals de la medicina nuclear. És per aportar una mica a la gent aquest aspecte més terapèutic que fem els radiòlegs i els metges nuclears a banda de l'aspecte més diagnòstic, que és el que la gent pot conèixer, doncs, en el dia a dia. I si haguessis de destacar en què ha evolucionat més la teva especialitat en els darrers 9 anys, que són els que estàs aquí, el que ja estem fent ara? Com deia, som molt tecnològics, i tots els nostres aparells, les nostres màquines amb les quals ens ajudem per adquirir les imatges i fer el diagnòstic, són totalment digitals. Per tant, els nostres processos entren dintre del que qualsevol organització contempla com a transformació digital. I com tothom sap, en els darrers anys, a sobre d'aquest món digital amb el qual
tots convivim, no?, fora dels hospitals, no?, amb els nostres mòbils, la connexió a internet de casa, etc., ha aparegut un altre element innovador, que és la intel·ligència artificial. Doncs bé, la intel·ligència artificial en el camp de la imatge mèdica, en el nostre camp, ja fa anys que cada cop té més importància i més impacte. I és quelcom que canviarà en els propers anys, no a gran llarg termini, sinó a curt termini, la manera en com els especialistes diagnosticarem, perquè tindrem uns ajuts d'aquesta intel·ligència artificial que farà, per una banda, serem més, diguem-ne, consistents i ens ajudarà a que no se'ns passi res, no?, que no es passi res per sobre a l'ull humà i que ho pugui detectar aquesta intel·ligència, i per altra banda farà quelcom que l'ésser humà no és capaç de fer, que és que trobarà coses que ni l'ull humà ni el cervell humà poden trobar, tant en imatges com en altres dades clíniques. De manera que aquesta intel·ligència artificial està començant a transformar el sistema sanitari, inclosa la nostra especialitat d'imatge, però en els propers anys viurem segurament una quarta revolució industrial, que serà la que vindrà de la mà de la intel·ligència artificial. Fantàstic, perquè costa concretar què està fent la intel·ligència artificial. Veig que en la teva especialitat ja està, ja tenim coses concretes. Llavors, si pensem en el futur, 9 anys més, quines coses t'imagines que sí podrem fer? Què podem concretar? Pues més t'imagines, no, ja saps. Pensem una cosa. Només el nostre hospital deu fer aproximadament, al cap d'un any, 200.000 radiografies de tòrax. Només el nostre hospital. Per tant, imagineu-vos tot Catalunya, tot el nostre país, el nombre de radiografies de tòrax que es fan. Aquestes radiografies de tòrax, no totes, ni de bon tros, les pot interpretar un especialista en radiologia perquè no som prou especialistes. Llavors, moltes les miren especialistes d'altres especialitats que no són d'imatge, no? I de tant en tant pot passar que algú se li passi, no?, alguna troballa, no? Això ha passat, no?, sempre al llarg de la història, no?, fins i tot quan és un radiòleg el que interpreta la imatge. Imaginem-nos que tenim un programa informàtic amb intel·ligència artificial que és capaç de detectar, no?, i que té un grau de fiabilitat molt alt, molt alt. És a dir, que en el 99% dels casos, si aquest programa diu que aquella radiografia de tòrax és normal, estem segurs que és normal. Això faria que el nombre de possibles errors, no?, fos pràcticament despreciable. Doncs bé, això ja existeix. És a dir, no estem parlant de d'aquí 9 anys. Això ja existeix. Això hi ha solucions en el món que ja s'estan començant a implementar a partir de proves que s'han fet i que a Catalunya, de fet, hi ha algun projecte liderat pel CatSalut, en el qual el nostre hospital també intervindrà, dirigit a començar a implementar aquest tipus d'eines en l'ajut i discriminació de totes aquestes imatges en benefici dels ciutadans. Poso un exemple de cosa real. I ara poso un exemple que està en un altre àmbit de totes les novetats que portarà la IA a la medicina, que és el concepte de medicina de precisió. Quan parlem, que molta gent l'ha sentit, no? Què vol dir medicina de precisió? Doncs jo poso un exemple. Ara nosaltres, quan tenim un pacient que té una patologia, per exemple, un càncer, no?, nosaltres li farem un tractament en funció del tipus de càncer que té, etc. Vale? I ja comencem a tenir marcadors que fan que intenten afinar no pel tipus de càncer, sinó per aquell pacient en concret. Doncs bé, la intel·ligència artificial agafarà, ja s'està fent, milions de pacients de tot el món que tenen el mateix càncer, vale? Que tots els hi hem fet la mateixa prova d'imatge. Vale? I la intel·ligència intentarà buscar patrons en aquella prova d'imatge que siguin comuns, de manera que aquells pacients que després d'aquesta prova els hi hem fet una biòpsia, una genètica, etc, etc, per saber exactament quin tipus de càncer i quina serà la seva teràpia, tot això ho podrem, diguem-ne, predir per avançar
només a partir de les dades d'una imatge, això es diu radiòmica, que analitzarà un software molt complex d'intel·ligència artificial. Això nosaltres, els radiòlegs, no podem fer, però amb l'ajut d'això sí que podrem fer. Els oncòlegs podran fer tractaments personalitzats perquè ja sabrem que aquell pacient amb aquelles característiques, la intel·ligència artificial ens dirà que per aquella persona, pel senyor Manel Escobar en concret, el millor tractament serà aquell. I aquest altre no cal que li donem perquè no li funcionarà. Per tant, intel·ligència artificial pel diagnòstic, intel·ligència artificial per la planificació, pronòstic i tractament d'aquell pacient en concret, per tant, medicina personalitzada. Això t'apropa a l'astronauta que volies ser una mica, no? Bueno, en certa manera, no? És un bon paral·lelisme. Però realment comencem a tenir a l'abast eines que multiplicaran les capacitats de l'ésser humà, en aquest cas, les capacitats dels professionals sanitaris. Has dit el pacient Manel Escobar. Manel Escobar és pacient. Doncs sí, jo sóc pacient perquè vaig tenir una malaltia oncològica i quan un ha tingut una malaltia oncològica, i això la gent que l'ha patit o que la pateix m'entendrà perfectament, sempre ets pacient. Ara fa, doncs, aquest any farà 12 anys, jo tenia unes molèsties i una mica inespecífiques, uns mals de panxa, etc. I com que sóc radiòleg, que vaig ser, doncs, em vaig fer un escàner, no?, amb els meus companys en aquell moment. Te'n vas autoescanejar, no? Eh? Sí, bueno, em vaig ficar algú dintre la mà. No? Clar, el company tècnic va fer l'escàner, en fi, i amb els companys radiòlegs vam mirar les imatges, no? I just només sortir de la màquina. I bé, vam descobrir que jo patia un càncer de pàncreas, no? que bueno, avui en dia tothom sap que és una tipologia de càncer amb bastant mal pronòstic, perquè acostuma a diagnosticar-se en fases avançades de la malaltia on no tenim encara eines terapèutiques. No? I el meu càncer de pàncreas era un d'aquests, era un càncer de pàncreas, el que es diu, localment avançat, que vol dir que no et poden operar d'entrada. Llavors vaig a fer bueno, el procés d'una quimioteràpia que en aquell moment començava a posar-se molt forta, després tot un procés de radioteràpia, etc. I fins que vaig arribar a la cirurgia, no? L'única manera de sobreviure a un càncer de pàncreas és que et puguin operar i que el resultat de l'operació, a la peça que et treuen, no?, es comprovi que a dintre no ha quedat res de tumor, que això és el que es diu un R0. No? Llavors jo vaig haver passat per tot aquest procés, em van operar i vaig tenir la gran sort de que vaig ser R0, és a dir, no hi havia restes de tumor allà dintre, i això et dona més possibilitats. A partir d'aquí vas fent controls, etc etc, i per això dic que encara sóc pacient i em considero pacient oncològic. Quan veus les imatges, bueno, ara ja no veus imatges perquè ja ets al cap i això, però quan, si, quina és la diferència entre veure una imatge de Ciutadà X i veure la imatge del doctor Escobar? Perquè quan veu, clar, veieu 400.000 imatges i que heu de ser freds, perquè si no, si teniu sentiments pels 400.000, no podeu fer la vostra feina, però quan mires el Ciutadà Escobar, què passa? Clar, és obvi que hi ha una diferència, no?, perquè t'estàs mirant la teva patologia, no? Jo, en aquell moment, jo et portava, no sé, milers d'estudis d'escàner, de TAC, de pacients afectats de càncer de pàncreas, vull dir, tenia molta experiència. Clar, no és el mateix quan et veus el teu, no? Primer, per l'impacte, però segon, és perquè, clar, un professional sanitari davant de la malaltia que pateix pròpia o amb un familiar molt proper, per dir alguna cosa, no? Té uns coneixements que una persona que no és professional sanitària no té. Llavors això et situa, et dona certa avantatge pels coneixements, però també pot ser molt dur, perquè jo, per exemple, en aquell moment del meu diagnòstic, jo sabia que tenia poquetes possibilitats de supervivència. I això, un pacient, no?, que se li comunica que té una determinada patologia, en aquell moment potser no sap quines són exactament les seves possibilitats de supervivència o potser no les vol saber.
i jo no podia fugir d'això. Tot i així, et transformes una mica, perquè en el fons penses, home, aquí s'ha de lluitar, no? Perquè per llançar la tovallola sempre tindrem temps, no? Que és el que jo vaig fer. Però va poder més la part personal o la part mèdica? La part de persona o la part de mèdic? Doncs va ser 100% la part de persona. És a dir, si hagués estat per la part de coneixement mèdic, doncs potser hagués llançat la tovallola. Però la part de persona em va dir, escolta'm, has de lluitar. No? Igual que de vegades has vist pacients i has vist com lluitaven, doncs tu també has de fer-ho. No? I recordo una anècdota, perquè la vida m'ha canviat moltes perspectives des de tot aquest procés, evidentment, no? Però recordo una anècdota molt concreta, no? Vaig començar la quimioteràpia i llavors al cap d'un mes de fer aquesta quimioteràpia s'havia de fer un control per veure si estava funcionant la quimioteràpia i el tumor s'estava reduint, que era quelcom molt important per mi, perquè si no, no em podrien operar i per tant no tindria possibilitats. I recordo que vaig anar al següent cicle de quimioteràpia i li vaig comentar a un oncòleg jove, un company que em portava en aquell moment, aquell dia, a l'hospital de dia de la quimioteràpia, li vaig dir, escolta'm, has vist que s'ha reduït el tumor? I estava contentíssim, no? I li vaig fer la broma, no? Dic, encara en curareu. I ell em va respondre, bé, això ja ho veurem. I m'ho va respondre des de tota la seva bona fe, en el sentit de no ens hem de tornar bojos, hem d'anar pas a pas, no? Estem en el camí. Però, clar, aquella resposta, a mi com a pacient, no? Que venia amb tota aquella il·lusió, no? Amb aquell subidon, no? De dir, ostres, sembla que això pot funcionar i tal, em va deixar bastant tocat, no? Mai m'oblidaré d'això, no? Un company excel·lent, eh? Un col·lec excel·lent, t'estic parlant, no? Un company i que ho va fer el comentari, no? Però llavors recomanaries als oncòlegs que fessin aquest comentari o no? Llavors, la pregunta és molt adient. El que vull transmetre és que a partir d'aquell moment, com que jo vaig passar per moltes fases, no? I molts llocs i moltes persones del sistema sanitari, com qualsevol pacient, però amb els coneixements d'un professional sanitari, comences a veure coses, no? Coses que es poden millorar. Aquesta és una d'elles. En quin sentit? Clar, recomanaria jo a un company oncòleg que fes el comentari o no? Hem de perdre, hem de començar a perdre, això es parla molt avui en dia, no? Aquesta visió paternalista per part del professional sanitari sobre el pacient. En primer lloc, el pacient, fins a quin punt vol tenir informació? Això se li ha de preguntar al pacient. Pot haver-hi gent que vulgui tenir molta informació, gent que menys. Però, per altra banda, aquesta fredor que tenim els metges de vegades, imprescindible per exercir la nostra professió, es podria matitzar una mica. En el sentit de, no de, diguem-ne això que diuen, humanitzar la professió, perquè la professió és humana, només faltaria. Tots els professionals que estem a l'àmbit salut ho fem per humanitat, perquè volem ajudar l'altre d'una manera o d'altra. Per tant, humanitzar la professió no és la paraula, però sí a millorar l'experiència de pacient, que és el terme que a mi m'agrada més. Per què? Perquè hi ha coses que no costen tant. Posaré un altre exemple. Nosaltres, jo i dos companys més i jo, vam sortir amb un article d'una periodista a La Vanguardia en aquella època, l'any 2017, la Núria Jar, la cito perquè li van donar un premi a Concha García Campoy de científica l'any següent, no? Per aquest article. Perquè érem tres metges que havien tingut una malaltia greu i ella volia preguntar-nos l'experiència. Arrel d'aquella entrevista que ens vam conèixer nosaltres, vam crear amb el Col·legi de Metges, sota l'aixopluc del Col·legi de Metges de Barcelona, perquè els tres exercíem a Barcelona, el grup Janus, no? Que és un grup, un think tank de professionals sanitaris, no només metges, sinó qualsevol professional sanitari, que hagi tingut una malaltia greu i, per tant, hagi vist el sistema des de l'altra banda de la taula, no? O que l'hagi vist no vertical, sinó des de la posició horitzontal, i amb els coneixements que tenim, puguem aportar millores que facin que l'experiència del pacient sigui diferent a la que té actualment.
i això sí que ho trobem necessari, no? Des d'aquest grup. Per tant, i tornant a l'inici de la conversa, quan tu em preguntaves què volia ser de petit, no? I per què jo vaig estudiar medicina, no? La vida m'ha permès, malgrat patir una malaltia molt greu, de la qual afortunadament de moment he sortit, no? I no a tothom li passa, per tant, em considero afortunat, m'ha donat l'oportunitat de retornar, no?, als pacients allò que jo he viscut com a possible millora, i ja no només com a professional, sinó com a pacient. I per mi recuperar aquesta vocació de servei que jo la tenia quan vaig decidir estudiar medicina és de les millors coses que m'han passat. I si jo puc ajudar, encara que sigui a una sola persona, al llarg de la meva trajectòria professional que em quedi, a trobar-se millor, a sentir-se més acollit, a sentir-se que el professional que l'està tenint està per ell o per ella. Mira, vam publicar un article, no?, de com pensàvem nosaltres que hauria de ser la consulta ambulatòria, no?, a la revista Medicina Clínica, em refereixo al grup Janus. I una de les coses que es van treballar és en el redisseny físic de la consulta. Per què? Per intentar que el metge no estigui mirant tota l'estona a l'ordinador, no?, i sense mirar el metge, i que no el toqui, no? Perquè, a lo millor, tocar una persona, no?, que està patint una malaltia, etc., doncs li pot aportar un benefici fins i tot amb la seva recuperació d'aquesta malaltia. I aquest aspecte, que en general, en l'àmbit sanitari, per exemple, el col·lectiu d'infermeria sempre l'ha tingut, no?, crec que l'hauríem de potenciar en tots els col·lectius de la gent que ens dediquem a això i recuperar, no?, el per què estem en el sistema sanitari. I ja dic, és la meva humil aportació a haver patit, no?, aquesta malaltia tan greu, que gràcies als professionals del sistema, jo estic aquí, ho puc explicar, evidentment, però en forma d'aquest retorn, no?, als orígens, no?, estem tecnificats, estem informatitzats, tenim una capacitació dels professionals extraordinària en el nostre sistema. Crec que ha arribat el moment d'afegir aquesta vessant, ja dic, no humanística, sinó d'empatia, de millorar l'experiència, no? Escolta, no fem esperar els pacients tantes hores. Visitem els pacients per la tarda, que no tothom pot venir pel matí. Estic posant exemples de coses no tan complicades d'implementar en el sistema, que segurament serien ben rebudes. Són accions per realment posar el pacient al centre. Llavors, la conclusió és que la teva malaltia ha canviat la teva vida professional, també. Però també en el dia a dia? Hi ha coses que creus que fas per el que et va passar? Doncs sí. Posaré exemples diferents. Nosaltres tenim molta pressió assistencial, hem de fer moltes proves al llarg de l'any, no? La medicina en general cada cop ha d'atendre més pacients per diferents raons. La població viu més anys per la millora en la qualitat de vida, alimentació, etc. I els tractaments són més efectius i malalties que abans feien que la gent morís, es converteixen en malalties cròniques, és a dir, cronifiquem malalties. Això és especialment important en l'àmbit de l'oncologia, del càncer, no? Fa 20 anys, molta de la gent que avui està viva i està cronificant la seva malaltia avançada haguessin mort, no? Això vol dir que tots aquests pacients que hem d'atendre pressionen directament els departaments d'imatge, perquè totes les decisions en aquest àmbit de l'oncologia, per exemple, es prendran a partir de les proves d'imatge, no? Per tant, hem de fer molts controls, etc. I nosaltres tenim uns recursos que són, els hem d'optimitzar. Doncs estem, jo i el meu equip i jo, tot el dia intentant que no se'ns escapi ningú. És a dir, fer tot el que està en les nostres mans, no? Tenim màquines obertes 24 hores al dia, tots els dies de la setmana, per arribar a temps a que cap d'aquests pacients perdi la seva oportunitat. Això
forma part del meu dia a dia i està absolutament influenciat per l'experiència que jo vaig tenir, per posar un exemple. No? Hi ha coses que hagueu aconseguit amb el grup Janus? Doncs... Recordem que és el grup de professionals de la salut que han estat pacients. Correcte. Doncs, per exemple, el que explicava abans, no?, de redissenyar un espai com és una taula d'una consulta externa, doncs vam proposar un redisseny nou que, per exemple, en un hospital de la ciutat s'ha implementat a les consultes externes, no?, que és una taula amb una forma com de coma, on el metge es pot seure a prop del pacient i del familiar del pacient, i el que deia abans, el pot tocar, el pot mirar als ulls, i això s'ha fet realitat. Ara estem treballant i esperem que estigui publicat en breu aquest article, perquè li hem donat una volta a les propostes que vam fer en el seu dia a la consulta ambulatòria, a la consulta externa, i ara hem treballat en com podem aplicar la intel·ligència artificial en l'àmbit també de la consulta, que és un àmbit molt universal, d'hospital de tercer nivell, d'atenció primària, d'hospital de segon nivell, etc. Com deia, com podem posar i fer servir la intel·ligència artificial per millorar l'experiència del pacient, el mateix enfoc. Val? I hem treballat amb gent del Departament de Salut, d'Ètic Salut, gent que està liderant tot el pla de salut en quant a intel·ligència artificial per fer propostes de millora en aquest sentit d'incorporació d'aquesta nova eina tecnològica que ja la tenim a tocar, però enfocada a millorar l'experiència del pacient. Estem arribant al final de la xerrada, jo diria, per fer un resum, que ets com un home del Renaixement. El matemàtic que volia ser un astronauta, que treballa amb intel·ligència artificial, però que el seu fet personal el fa tenir molta cura del pacient i de la persona. No? De fet, tu participes directe o indirectament a la Comissió de Transformació Digital, a la d'Innovació, al projecte de One Step Ictus, i també estàs en les comissions de participació de pacient i experiència de pacient. Com ho fas tot? Perquè tens molt interès pel Vall d'Hebron, ho t'agraïm tots. Ets així, ets renaixentista, o tot això resumeix tot el que volies ser i ara ets? Avui en dia ser renaixentista és impossible perquè el coneixement és molt extens. No? En aquella època, no? Leonardo da Vinci, etc., el coneixement o quasi totes les disciplines es podien abastar. Avui en dia és impossible, ja m'agradaria. No ho soc i no tinc aquesta capacitat. Però sí que és veritat que el meu grau de motivació cada dia que m'aixeco per venir a la Vall d'Hebron no és per complir un horari, fer la meva feina més o menys ben feta i tal, sinó que jo vinc hipermotivat, hipervitaminat, amb aquesta idea de fer coses que deixin una empremta i que serveixin per millorar la qualitat de vida de la gent, dels professionals i dels pacients, sobretot, perquè la raó de ser d'un hospital com aquest és fer coses pels pacients. Quan tens aquesta extra motivació, doncs et passa el que m'ha passat a mi, que et fiques en mil lius, no? Estàs en mil comissions, molt diverses, no? Des de les tecnològiques a les més humanístiques o més centrades en el pacient. Perquè d'aquesta manera, vitalment, realment, jo puc tancar el meu cercle d'una manera satisfactòria per mi. Saps que transmets molta pau parlant? Perquè, clar, tots ens imaginem que la teva feina és molt estressant. Com portes l'estrès? La meva feina és molt estressant. Ara igual t'estic transmetent molta pau perquè estem relaxadament tenint aquesta conversa, no? I una mica es tractava d'això, no? D'intentar transmetre doncs, coses difícils de vegades, transmetre a empreses, etc. No? El meu dia a dia és complex. No és tan pacífic, gestionar un servei tan gran, 400 persones, i jo sóc al final com qualsevol altra persona, que tinc moments dolents i tinc moments que no estic tan tranquil ni transmeto tanta pau, també t'ho haig de dir. Però les persones que m'han inspirat a mi al llarg de la meva vida, no? No només les meves experiències, sinó les persones en les quals m'he inspirat, eren persones que tenien clara quina era la seva missió en aquella feina, en aquell lloc, en aquell càrrec, etc. No? I jo crec que els lideratges el que necessiten és
que la gent que vol exercir els lideratges tingui clara quina és la visió que té d'aquella organització, del que vol fer, cap a on vol anar, i transmetre això, i fer-ho amb entusiasme. I quan tu ets entusiasta i tal, al final la gent et segueix, perquè hi ha professionals excel·lents, no? Jo tinc gent boníssima, no? Llavors, és dur, la feina de gestió és dura, gestionar persones és la part més complicada de la gestió, perquè les màquines són més fàcils de gestionar, però també és apassionant i també et permet compartir, no? Moments de retorn de quan un pacient ens agraeix alguna cosa o un professional, company d'un altre servei, ens diu, escolta, que bé que esteu funcionant perquè els meus pacients arriben amb les proves fetes, etc. Aquesta és la compensació que al final ens ajuda a tots a continuar endavant. Jo t'ho agraeixo també, t'ho agraïm. Alguna cosa que volies dir que no t'he preguntat? No, realment donar-te les gràcies, donar-vos les gràcies a tu com a director del Departament de Comunicació, al teu departament, a l'hospital, per a aquesta iniciativa, no? De intentar a través dels professionals fer arribar, no? A la gent el que fem i el que som una mica a la Vall d'Hebron. I res, esperem que puguem ajudar a través d'aquestes entrevistes pues, a que la gent estigui millor tractada i millor cuidada. Moltes gràcies, doctor Escobar. Doncs això és el que ha explicat el doctor. Fem Vall d'Hebron amb tu, fem Vall d'Hebron avui, ho hem fet amb el doctor Manel Escobar. Gràcies i fins al següent episodi.